Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgó. Avui sóc a l'Institut Antoni Martí Franquès de Tarragona, concretament al despatx del director, i m'acompanya precisament el Jordi Satorra, que és el director del centre. Fa uns dies, fa unes setmanes, el Consell Escolar va dir que a partir del curs vinent, del 24-25, hi haurien noves restriccions pel que fa als telèfons mòbils. Han anunciat que a primària estaran absolutament prohibits, a l'ESO s'obligarà a apagar-los i al batxillerat sí que l'ús serà més obert i serà responsabilitat dels estudiants. Hem convidat avui el Jordi perquè ens expliqui una mica la perspectiva de com s'han rebut aquestes noves instruccions als centres escolars. Molt bona tarda, Jordi. No sé com heu rebut la notícia i com actuareu a partir d'aquí. Bé, bona tarda. Bé, és una notícia d'aquestes que més o menys te les esperes i que bueno, portem un cert debat molt, molt mediàtic i molt conduït, no? Jo dic la batalla de l'hora del pati, no? Que sembla que tota l'hora del pati passen totes les coses que passen de maldat amb els telèfons mòbils, i segurament no és així. Però la normativa, bueno, al final esperes, quan hi ha tant debat i tantes maneres cadascú de veure-ho, intentes i entens que el govern digui fins per aquí, i això doncs, forma part del pla de treball i nosaltres ens adaptarem. De fet, les instruccions que ens han fet arribar són molt concretes, que hem de posar a les nostres normes d'organització i funcionament i que hem de posar a la carta de compromís, per tant, és ineludible completament l'acatament en aquestes concrecions, malgrat que algunes sí que et presenten dubte. Nosaltres veníem d'un model que feia 6 anys que ho teníem regulat, l'ús dels mòbils. És a dir, l'alumne pot utilitzar el mòbil al canvi de classe, lliurement, a l'hora del pati i a les sortides mentre no estem fent una activitat pròpiament, per exemple, a l'autobús. Amb la nova normativa, que s'aplicarà doncs, a partir del curs que ve, sí que veiem unes restriccions que ens afecten, sobretot a l'ESO. El batxillerat en principi ho deixaríem tal qual, perquè la regulació que han proposat des del govern s'ajusta a la que nosaltres teníem, que tenen més autonomia, però sí que l'ESO sobretot és això. A l'hora del pati no estarà autoritzat, el canvi de classe no es podrà fer servir i a les sortides, des que pugem a l'autobús fins a anar a Barcelona, per exemple, tampoc no es podrà fer servir el mòbil. Clar, això té una mica, nosaltres veiem aquesta part més de contradicció, no? Perquè els alumnes vindran amb molts en bus i portaran el mòbil i ens ficarem a estar 1 hora o 3 hores fins a, no sé, fins a la seu que tenim sortides o fins a cap a l'Estartit i no podran tindre el mòbil, no podran fer servir el mòbil al autocar, per exemple. Clar, doncs, no ho sé, potser hi ha algunes coses que ens hauríem de replantejar. I torno a dir, hi ha hagut el que interpretava com una batalla de per què a l'hora del pati, per què a l'hora del pati, i aquesta batalla crec que obvia que passa abans de les 8 del matí i que passa de 2:15 i que passa tots els caps de setmana. Per tant, hauríem de ser, jo crec que socialment més curosos de si hi ha un problema, crec que la restricció exclusiva a l'hora educativa no deu solucionar els problemes, perquè els problemes hi són, per desgràcia, i el que hauríem de tenir és una amplitud de mires, no? De que això no ho estem fent prou bé com a societat, els instituts i les escoles i tothom hem de fer la nostra feina de divulgació i de ser molt més concrets i veure on estem fallant o on podem reforçar-nos, això nosaltres ho estem fent, perquè ningú n'ha ensenyat i sempre vols estar al dia, però sí que és veritat que socialment cal un canvi. Creus que serà fàcil que els alumnes entenguin aquesta restricció i serà fàcil que la compleixin? Bueno, fàcil sí, perquè ho dirà l'ESNOF i té un règim sancionador. Per tant, serà fàcil o no serà fàcil, però les conseqüències són, perquè l'instrucció diu que si llavors l'agafes, els agafes i has de trucar al pare que vingui a buscar el mòbil. És evident que totes aquestes molèsties d'incomplir la norma no les volà que ningú pati aquestes conseqüències, per tant, la normativa. I alguns centres que ja havien començat a fer mesures més restrictives en la línia de la proposta del govern actual, doncs també tenien un règim sancionador. El que és evident és que una cosa porta a l'altra. I això vol dir que hi haurà moltes més sancions sempre que hi hagin incompliments. Aquestes noves instruccions, no, que fa el Consell Escolar sí que contemplen que els alumnes de l'ESO puguin utilitzar els dispositius sempre que un docent els indiqui i sempre com amb intencions educatives. No sé de quina manera es poden introduir a les aules els telèfons mòbils. Bé, nosaltres, com torno a dir, ja ho teníem regulat. Quan un professor demanava una activitat amb el mòbil, ara ho podia fer servir i sempre ha de tenir l'alternativa pel qui no tingui mòbil. Especialment això passa a primer i segon d'ESO, que pots tenir alumnes, pocs, però que no utilitzen el mòbil. Nosaltres això ja ho teníem regulat, per tant, quan un professor necessita una activitat docent que necessita el mòbil perquè vol fer un estudi sobre medició auditiva o perquè vol un diccionari o perquè vol fer una petita gravació, al principi això ja ho teníem regulat i continuarà tot igual. No, aquí no hi ha cap canvi.
comentaves, no?, el tema de que no cal només una reflexió en l'àmbit escolar pel que fa als telèfons mòbils, sinó una reflexió a nivell social, no?, de què passa tant abans de l'institut com després de l'institut. També fa molt poquet el Martí Franquès es vau veure involucrats en aquest xat a WhatsApp amb contingut pornogràfic on hi eren diferents alumnes. No sé quin protocol vau seguir en aquest moment i fins a quin punt considereu que la responsabilitat és del centre. Bé, nosaltres vam seguir el protocol, quan se va detectar, la professora que ho detecta, doncs m'ho comunica, i jo, un cop analitzades les imatges, ho trasllado directament als Mossos d'Esquadra, doncs nosaltres fem el blocatge d'aquesta informació per poder ser traslladat com a prova en els processos que facin ells d'investigació, i ho comunico també al director dels serveis territorials, perquè clar, és evident que és una situació anòmala. El que ens passa aquí és el que estem dient, no? Que hi ha una responsabilitat. Nosaltres en l'educació ens hi cap tot, tothom se pensa que ho hem de fer tot, i això és impossible perquè no tenim prou hores de tot, i potser ens hem de centrar molt més en la nostra part pedagògica, però és evident que hem de col·laborar en tot, però això no vol dir que tinguem responsabilitat. Segons el Codi Civil, els responsables dels telèfons mòbils són els pares. Per tant, quan un pare compra un telèfon mòbil i l'alumne és menor, és la seva responsabilitat, no la nostra. I el que han de fer és el que veiem, el que hauríem de fer, s'hauria de fer molt més, és que nosaltres el que detectem és que hi ha molts alumnes que no tenen cap informació d'allò, aquell instrument que els han donat, que és un instrument molt potent per moltes coses, que és molt útil, que realment ha de tenir una vessant pedagògica perquè és necessària, però és una porta oberta al món. És insòlid que puguem ficar pins per accedir a un canal de televisió a casa, però al mòbil hi ha una mena de deixadesa de funcions de moltes de les famílies que ni es preocupen de res, del que hi ha, del que on accedeix, del que deixa de passar, fins a quina hora estan amb els telèfons mòbils, quins que estan consumint, quin consum audiovisual, de quin tipus. Aquí ningú es vol fer aquesta pregunta perquè hi ha una mena de bonisme, i jo fins i tot afegiria d'hipocresia social, no? En canvi, això sí, l'hora del pati, obsessió amb l'hora del pati, i que no agafin el camp, quan surtin d'aquí, si van en bus cap a casa, sí, i si anem a Barcelona, doncs que no agafin un bus. Crec que és un error, crec que ens cal una reflexió, i crec que les famílies, les que ja ho fan, doncs felicitats, però les altres crec que han de fer un pas endavant en el control d'aquest dispositiu, que té moltes bondats, però que té doncs una capacitat de fer mal molt gran. Des dels centres educatius ja treballeu per fer consciència amb tot el tema dels dispositius? És a dir, vostè creu que aquesta consciència ha de començar a casa? Sí, això és, no sé, si en lloc de parlar de mòbils parlem d'alcohol, ara hem prohibit que de les 8 a 2:15 no es pot beure alcohol. Ningú et diu, doncs, què passa abans de les 8, què passa a 2:15 i què passa tot el cap de setmana. I tota la pressió cap al Departament d'Educació i a banda també cap als instituts. Jo crec que la reflexió és, si tu dones un instrument com és aquest, que té bondats i maldats, a un menor, perquè els estem nosaltres veient, que hi ha grups de WhatsApp que els afegeixen, que hi ha contingut que és clarament ofensiu, inadequat, un inadequat per edat i l'altre inadequat en tots els contextos i fins i tot delictiu tenir-lo al mòbil, i aquí ningú opina, ni els alumnes que els han fet reflexions i tutories actuen i diuen, tinc una cosa que no toca, això ho vull denunciar jo, ni ara les famílies tampoc aquesta reacció, o bona part de les famílies. Per tant, anem vigilant, que després venen les conseqüències, que després passen coses, i no estem en l'alarma que hauríem d'estar en un cas o en uns casos que crec que no hem de baixar la guàrdia. Nosaltres hem reforçat també tota la part d'acció tutorial, que ja la teníem, però continuem fent. Per sort també tenim els Mossos d'Esquadra, que sempre ens ajuden en tot, però no, això no ho podem fer sols, això és evident. Doncs amb aquesta reflexió del director de l'Institut Martí Franquès, del Jordi Satorra, tanquem la furgó d'avui. Ens veurem molt, molt, molt aviat a la propera, però fins llavors, adeu. Adeu.